Posar consciència en la cura cap a una mateixa i cap a les altres ens permetrà generar espais de socialització sans, agradables i que tinguin en compte les necessitats individuals i col·lectives del grup. Per aconseguir-ho, cal que tinguem coneixement del que ens passa i necessitem i també del que els passa i necessiten les altres. L'educació emocional permet treballar aquesta mirada introspectiva. Podem tenir en compte algunes preguntes per treballar amb els infants algunes competències principals de la intel·ligència emocional. Una bona pregunta que ens podem fer quan treballem aquesta dimensió és: com es creua l'educació emocional amb la perspectiva de gènere? Aquí ens trobem amb un canal bidireccional entre la persona adulta i l'infant. Quins mites hi ha al voltant del món emocional? Els nens han de ser valents, forts, exitosos, competitius, no poden plorar. Les nenes han de ser tranquil·les, cuidadores, dolces, amables, han d'estar connectades amb les seves emocions. És interessant que com a educadores tinguem presents aquests estereotips de gènere i procurem no reproduir-los. Des de la perspectiva coeducativa present, considerem que l'educació emocional és una bona eina per caminar cap a models relacionals més conscients, sans i feministes. Us deixem amb algunes propostes d'activitats per treballar aquesta dimensió amb els infants. Esperem que aquestes propostes us serveixin per orientar la vostra acció educativa cap a una major consciència emocional, tant per a l'equip educador com per als infants.